La unitat amb destinació Aeroport de Girona efectuarà la sortida en breus instants de l'andana 29 i l'autocar amb destino Aeroport de Girona efectuarà la salida en breus instants de l'andana 29. Bus Destination Aeroport de Girona. We leave from platform 29. L'acabada destinació Aeroport de Girona. Part d'aquel que minut i quin mesur. Vencer. La unitat amb destinació Lloret de Mar efectuarà la sortida en breus instants de l'andana 24. I l'autocar con destino Lloret de Mar efectuarà la salida en breus instants de l'andana 24. Bus Destination Lloret de Mar. We leave from platform 24.